En Comú Podem ha celebrat l'acte central de campanya amb la presència destacada del ministre d'Universitats, Joan Subirats. Durant l'acte, la formació ha desgranat les principals propostes del seu partit pels pròxims 4 anys, alhora que el seu candidat ha afirmat que en Comú Podem no pactarà amb cap partit de dreta o ultradreta i que només té intenció de sumar amb partits d'esquerres i progressistes. Veure com se situa cadascú. Hem escoltat fins i tot altres partits de l'esquerra a Mataró que han dit que estan disposats a pactar amb qualsevol partit excepte la ultradreta per aferrar-se a la cadira, i el que tenim molt clar des d'en Comú Podem a Mataró és que la nostra força només servirà per constituir un govern d'esquerres que esperem i aspirem a liderar-ho o a sumar amb la resta de forces d'esquerres i per barrar el pas a la dreta i a la ultradreta al govern de la nostra ciutat. A banda de Subirats, també ha assistit a l'acte el diputat d'Unides Podemos a la Comunitat de Madrid, Serigne Mbaye, i diversos membres de la llista de la formació per a aquestes municipals. Subirats ha posat en valor la feina feta per Morales i el seu equip els últims 4 anys. Creu que el millor per Mataró és que la formació millori resultats al proper 28M i es pugui reforçar així un govern progressista a la ciutat. En matèria educativa, en Comú Podem vol posar en valor el concepte d'escola universitària de vocació i preus públics a partir de la feina feta amb èxit fins ara al Tecnocampus, on s'ha aconseguit una bona relació entre universitat i empresa. El Tecnocampus és una experiència molt important aquí a la ciutat. Són milers d'estudiants. El tipus de curs que fan són, jo crec, molt encertats en relació a l'entorn local i empresarial de la ciutat, i crec que el que s'hauria d'aconseguir és que no només l'Ajuntament de Mataró el reforcés el Tecnocampus, sinó també que la Generalitat hi posés recursos, de tal manera que això permetés acostar-nos a una lògica d'universitat pública. L'acte, que ha comptat amb jocs infantils i una actuació musical, s'ha fet a la plaça Occitània, al barri de Peramàs. De ti aprendí a hacer la